Molt bé. Aquesta xerrada l'he dissenyat una mica general perquè el que voldria és pinxar i motivar a la gent a participar en la conservació. ¿Vale? I serà una visió una mica general de com la relació que tenen entre els bussejadors, com nosaltres, i la conservació. Jo em considero un biòleg de la conservació, però clar, què és això de la biologia de la conservació? És una cosa molt ampla i una cosa que... Ai, com se passa diapositives? Estic passant diapositives? No, de moment no. Molt bé, doncs ara què li passa aquí? No puc passar diapositiva. Espera, vaig... No sé què he fet. Algo passa que no puc passar la diapositiva. No sé per què. Vale. Vale, algo tocat que no he fet bé. Vale, si vols deixar de compartir i torna, a veure si soluciona. És que tampoc sé com deixar de compartir. Ah, està aquí. Presentació en PowerPoint. Ara sí? Ara sí. Mm, Ah, vale, no sé què havia tocat. Vale. Bueno, doncs què és això de la biologia de la conservació? Bàsicament això va començar perquè n'hi havia investigadors que estaven investigant espècies, hàbitats, comunitats, i després d'anys d'estudiar això, el seu tema d'estudi, vam presenciar pues, que s'estava deteriorant, s'estava destrossant o estava desapareixent allò que estudiaven. I es va crear pues, una preocupació molt gran i a partir d'aquí pues, aquesta gent que es dedicava a estudiar a aquestes espècies, a aquestes comunitats, doncs van començar a estudiar els impactes i els efectes que tenen les persones, les activitats humanes sobre aquestes comunitats. I aquí va néixer bàsicament la biologia de la conservació, que és una ciència relativament nova i que justament neix com a resposta a una pèrdua global de la biodiversitat provocada principalment pels humans. És a dir, la preocupació dels científics, dels investigadors, a què està passant degut a les accions humanes. Això que diuen que el canvi climático es una invención y una mentira, no os lo creáis por muy fuerte que lo digan y por muy arriba que os lo digan. No, no es una mentira y es real. ¿Vale? I l'objectiu d'aquesta ciència nova pues, és arribar a protegir i preservar la biologia, la biodiversitat i els ecosistemes. La realitat és que estem vivint un canvi global. El mar s'està transformant d'una manera molt ràpida. No sé si coneixeu aquesta fotografia que es va fer famosa, un os polar famèlic a sobre d'un bloc de gel que s'està desfent, i això és molt representatiu del que està passant al voltant nostre. Vale? Estem patint un escalfament global i del mar, estem patint una gran quantitat de contaminació, vertim una gran quantitat de productes i de brossa al mar, brossa, plàstics sobretot, que estem llençant al mar en forma de macroplàstics i de microplàstics que estan provocant problemes que fins ara no coneixíem, desconeguts, que desconeixem els efectes. Estem patint una sobrepesca, o sigui, somos muchos y nos estamos comiendo el pescado. Estem fent una pesca no sostenible. Estem patint una acidificació degut a tots aquests gasos d'efecte hivernader, tot aquest CO2 que estem vertint a l'atmosfera. S'està destruint el medi a base de ports, marines, espigons, ara la mineria submarina. Bueno, són molt enginyosos a l'hora de crear problemes. I a més, doncs, també tenim les espècies invasores, que hi ha una exposició molt xula que es va fer des del CSIC, les espècies marines, l'amenaça silenciosa, que us aconsello molt que l'aneu a veure si és que no l'heu anat a veure ja. Com a resposta, pues, ara fa no gaire es va aprovar la llei de restauració, que és una llei que el que vol és restaurar tot allò que hem fet malbé. Però, hi ha un gran però, i és, en realitat, volem restaurar sense aturar els impactes? Això jo ho entenc que és com voler emplenar una banyera que té un forat, que no té el tap posat. Per molt que obrim l'aixeta, això no la podem omplir mai. Sí? Per tant, restaurar és important, sí que ho és, però no té cap sentit gastar diners i esforços en restaurar si no hem aturat l'impacte. Sí? Això és un concepte que m'agradaria molt que quedi clar, perquè primer hem de parar de fer malbé. Vale?
I aquí ve el concepte de que prevenir és millor que curar. La restauració seria curar, però si no deixem de fer-nos talls ja podem anar posant tirites, que això no porta enlloc. El que hem de fer és primer parar de fer-nos talls, o diguem-ne de fumar i de beure, i després ja mirarem de curar. I quin és l'origen de tots aquests problemes que tenim nosaltres? Pues a mi m'agrada dir que és aquest múscul que tenim entre les dues orelles, aquest múscul que tenim dins del cap, anomenat cervell, que és un gran generador d'idees, moltes d'elles dolentes, que és a dir, que tenen uns resultats dolents de cara al nostre entorn, però que també és un gran generador de solucions. O sigui, per un costat, genera problemes, però també pot generar solucions. I jo estic convençut de que la conservació passa per la sensibilització. Què és la sensibilització? Pues adonar-nos dels problemes que estem creant i canviar la nostra actitud. I aquí ve al cas aquesta frase que es va fer famosa del Jacques Cousteau, que és aquest avi amb la gorra vermella que alguns de vosaltres recordareu, els més joves potser no, i que se li atribueix aquesta frase que diu «Solo se protege lo que se ama, solo se ama lo que se conoce». Per tant, hem de treballar en el coneixement, en el despertament de consciències per arribar a protegir i conservar. Si no, tot això és llençar diners al mar. I aquí és on ve el busseig, perquè al fin i al cabo aquesta xerrada la fem des de la federació i estem parlant a submarinistes. ¿Vale? El busseig és una activitat, el busseig turístic, és una activitat que pot ajudar a conservar. Aquí va la frase famosa que diu que un peix viu val més que un peix mort. Un peix mort te'l menges i te'l paguen i se'l menja una persona i ja està. Però un peix viu hi haurà molta més gent que podrà gaudir d'aquest peix, pagarà diners per fer una foto, com és els famosos meros de les Medes, sí? Que hi ha molta gent de molts països que venen justament a les Illes Medes a fer fotos d'aquests meros, o al Cap de Creus també, aquestes reserves on tenen una bona població d'aquests peixos grans, grossos. ¿Y por qué son grossos? Pues porque no los hemos matado y le hemos dejado que se hagan grandes y grosos i paguen diners per aquest peix. Per tant, aquests peixos valen molts més diners vius que morts. Altres exemples és aquí baix el tauró balena. No? A l'Índic, els pescadors han descobert que si pesquen el tauró i se'l mengen, doncs, bueno, tenen menjar. Però si no el maten i porten submarinistes a fer-los fotos, doncs d'un mateix peix poden treure molt més rèdit. O sigui que poden viure millor d'un peix viu que no pas d'un peix mort. I per l'altre costat tenim aquí a la dreta el turisme que va veure el tauró blanc. Sí? Hi ha llocs en espais protegits on els submarinistes van a veure el tauró blanc que si no anessin els submarinistes, aquests espais protegits que estan molt lluny de la costa i infravigilats, doncs serien els peixos pescats per als furtius. Però com que hi ha la presència dels submarinistes i dels barcos de visitants, doncs els furtius estan inhibits, no actuen i permeten que els taurons puguin viure. Això són formes en què els submarinistes i el turisme poden augmentar la protecció i poden ajudar a la conservació. I aquí baix està els snorkels també. No? A l'Índic, els pescadors han descobert que si porten gent a fer snorkel, els hi paguen diners. Aleshores, poden guanyar diners sense haver de matar els peixos. Per tant, molts pescadors o bé complementen la seva pesca amb les visites de submarinistes, els de blanquitos de pie, bueno, també són xinos, o senzillament deixen de pescar i només fan que portar turistes a veure peixos i amb això es guanyen la vida. D'acord? Aquesta és una manera en la qual el busseig pot ajudar a conservar. Però, com nada és blanco o negro si todo es gris i totes les monedes tenen la cara i la creu, doncs ens trobem que el busseig també té un
un impacte negatiu, ¿vale? Provocat doncs, per la sobrefreqüentació, un excés de visitants pot provocar una erosió, pot provocar, sobretot si va acompanyat de males praxis, com és una mala flotabilitat, una falta de coneixement, una falta d'aptitud i d'actitud, de les dues coses. ¿Vale? Aquí veiem aquest submarinista donant de menjar als peixos. Això és una mala praxis perquè, primer tot, li estàs alterant la dieta, li estàs afectant la seva salut i estàs afectant el seu comportament. I aquí pues, està sortint... Mira, això és d'un article científic que ha sortit ara, fa un mes que ha sortit aquest article científic que justament estudia com les males o les bones pràctiques del busseig poden afectar l'entorn. I què diu? Pues que la mala flotabilitat, la baixa responsabilitat o si tenim el material mal col·locat o la càmera o els reguladors, doncs això pot afectar l'entorn. El fet de que bussegem en espais estrets també pot afectar l'entorn. L'excitació quan hi ha una trobada excepcional que pot provocar que la gent s'agrupi per fer una foto d'un peix raro i això implica una competència entre els fotògrafs i una pèrdua de consciència del que estem fent al seu voltant, o pánico. Cuando entramos en pánico se nos olvidamos de la gorgonia, nos olvidamos del coral i només que volem tirar amunt, no? Això són causes que poden afectar i que afecten directament sobre la conservació de l'entorn degut al busseig. I què diuen que podem fer? Bueno, pues controlar una bona flotabilitat, mantenir-nos horitzontals en l'aigua, ni les aletes a baix ni les aletes a dalt, mantenir una distància al substrat, això és òbvio, si no volem picar les coses, doncs mantenir una distància, que no pengi el material més enllà del nostre cos, respectar l'ambient quan estem fent fotos o vídeos, perquè moltes vegades, mira, d'aquí poc serà el Campionat del Món de Fotografia Submarina a les Medes. Si els submarinistes són bons submarinistes i són conscients del que fan, no tenen per què afectar. Però amb l'estrès de la competició, amb l'enneguit de guanyar, no sé què, doncs moltes vegades o bé t'oblides o bé no fas cas d'unes certes normes de comportament. I és per això que des del parc es posaran uns supervisors que vigilaran el bon comportament i les bones pràctiques dels fotògrafs. Una cosa que proposen, compta quantes vegades toques el substrat i la propera vegada redueix la quantitat. Això és una bona manera de ser conscients del que estàs fent. I si no tens una bona flotabilitat, doncs senzillament no entris en llocs estrets, perquè segurament que ho trencaràs. Aquí a l'esquerra teniu la referència de l'article per si us interessa. És molt calent, molt calent. Al Parc Natural del Montgrí, Medes i Baix Ter s'ha fet un estudi, ja és el segon estudi que es fa seguiment de submarinistes per veure quin és l'impacte que estan tenint, i els resultats d'aquest estudi que s'ha fet des del parc és que són bastant òbvios. Les aletes causen la majoria dels impactes, és evident, és el més lluny dels nostres òrgans sensorials, que seria la vista sota l'aigua, o sigui, és el més lluny, no veiem les aletes, perdem contacte i moltes vegades no som conscients del que estem fent amb les aletes. Moltes vegades no som conscients de que per mantenir-nos en flotabilitat neutra estem patejant perquè no controlem el jacket i no som conscients de la polsareda o el mal que estem fent. I moltes vegades fent snorkel, la gent que no sap mantenir-se en horitzontal, doncs patea i trepitja coralls o trepitja les roques on viuen organismes. Un altre resultat aquest dia és menys evident és que més experiència no significa menys impacte. Això és una cosa que ha sigut bastant sorprenent. I és que los viejas glòries moltes vegades són els pitjors que no pas los novatos. Els novatos van amb més cuidado,
Els novatos han rebut una formació diferent de la que es va rebre aquelles viejas glòries. Aquestes viejas glòries ja saben com bucear i a mi no m'has d'explicar nada. I aleshores resulta que es converteixen en un problema per la conservació i la preservació del fons, sense ells ser conscients. I l'altra cosa evident, això sí que és evident, és que les càmeres i els focus augmenten el risc d'impacte. Aquí teniu aquesta imatge, que per cert està feta d'una publicitat d'un curs de fotografia, és dramàtic, en la qual el fotògraf està fent fotos i amb el seu cos està estirat a sobre el fons. Això és una cosa que s'hauria d'evitar. No todo vale per obtenir una bona foto i no todo vale per poder il·luminar amb el nostre focus dins de les escletxes que volem veure. Una de les coses que s'estan fent en la direcció de la sensibilització, que jo m'agrada dir-li les solucions en origen, són el curs de busseig científic per a voluntariat que es fa des de la federació, que ja portem, el dilluns que ve comença, serà la 10ª edició, que estem molt contents perquè hi ha necessitat, hi ha interès per a aquests temes, i en aquest curs tractem 3 objectius. Vale? Un seria explicar sobre la biologia mediterrània perquè tinguem clar qui viu, què viu i com viu en aquest entorn que anem a visitar. Expliquem tècniques de mostreig amb la idea de que siguem capaços de participar en projectes sense ser una nosa, sinó que puguem aportar. Parlem de ciència ciutadana, que és aquesta nova ciència que després en parlarem una mica més, i parlem d'un objectiu ocult, que això és un spoiler, que només explicarem als que facin el curs. Per tant, els que ja heu fet el curs ja ho sabeu i els que fareu el curs ja us enterareu. En les darreres dècades, la ciència ha descobert el que estem perdent. Què vol dir amb això? Pues que en els últims 20-30 anys, o 40 anys, hem sigut testimonis de les desfetes que hem estat provocant. Fins ara, sota el mar, tot això no es veia, però en les últimes dècades hem sigut conscients. I la societat també s'ha fet conscient de tots els problemes que estem vivint i estem creant. La societat, a mi m'agrada fer aquesta metàfora en què la societat passa d'infants a adolescents i després a adults. Què vull dir amb això? Pues que com a societat, durant anys ens hem comportat com a infants. Què vol dir? Que hem estat creant uns problemes, però no érem conscients dels problemes que estàvem creant. Per tant, vivíem feliços i, estàvem creant escombraries, estàvem creant desaparició d'espècies, però com que no ho sabíem, no ens preocupàvem. Després hem passat a adolescents. Un adolescent, què passa? Que un adolescent ja comença a ser conscient d'aquests problemes que estem creant, però pateix de la enfermedad de la indiferencia. ¿Y a mí qué me explicas? ¿A mí qué me importa? Yo quiero seguir haciendo lo que estoy haciendo. I a poc, la societat està madurant, està passant a ser un adult responsable, conscient, i està començant a tenir preocupacions. Diu, ostres, pot ser que ens hem passat, pot ser que hauríem de prendre mesures, pot ser que hauríem de canviar coses. Sí? I aleshores què passa? Que la societat està demanant solucions a la ciència, que és aquesta que ha alertat justament a la societat. Dius, escolta'm tu, hem de fer alguna cosa. Què podem fer? Què hem de fer? Però a la vegada, la ciència s'adona que no arriba a tot arreu. La ciència no pot fer. Ja vol fer, evidentment, per això estan els científics, però són pocs i mal pagats. Són pocs, no arriben a tot arreu i la major part de la seva vida científica se la dediquen omplint papers per poder demanar diners, per poder fer ciència. Això és la tragèdia actual. És molt crudo el que estic dient, però és una tragèdia. Aleshores, què passa? Que els científics demanen ajuda, col·laboració a la societat. I aquí és on apareix el que s'anomena la ciència ciutadana.
La Ciutat Ciudadana que en els últims anys s'ha posat en valor s'ha posat en valor aquesta ciència, perquè abans es deia, bueno, los que miran no son científicos, los que miran no tienen estudios, los que miran no tenen formació, no tenen, les seves observacions no tenen gaire valor. Però en els últims anys s'està posant en valor aquestes observacions, aquestes aportacions, i s'ha vist que permet obtenir informació, molta informació, això és en quantitat, ¿vale? Que pot arribar a ser molt valuosa i implicar a la ciutadania en la recollida de dades. O sigui que, per un costat, estàs educant al ciutadano, l'estàs formant, l'estàs sensibilitzant, i aquesta de retruc t'està aportant unes dades que en un principi són grulleres, perquè són gran quantitat de poc valor, però que a poc els ciutadans van aprenent, van millorant i cada cop tenen més valor, més qualitat aquestes informacions i que serveixen als investigadors, als científics, per treure unes conclusions i aquestes conclusions poden influir en el que diem els decision makers, l'administració, que són els que al final prendran les decisions de com gestionem l'entorn i en aquest cas concret el mar. I aquí a la dreta represento el triangle en què els ciutadans aporten informació als científics treuen resultats, amb aquests resultats i conclusions informen a l'administració que de retruc retorna als ciutadans en forma de gestió, en forma de presa de decisions. I tenim aquí dos exemples grans en aquest país de ciència ciutadana, ¿sí? Dos plataformes de referència. Un seria Observadores del Mar, que és una plataforma de ciència ciutadana que neix al CSIC, a l'ICM del CSIC, que hi ha moltes altres centres d'estudi implicats. Té 15 projectes científics actius sobre biodiversitat marina, canvi climàtic, contaminació, espècies invasores, etc., en la qual els voluntaris, els ciutadans, es donen d'alta i poden aportar dades en aquests projectes que han definit els científics. Els científics decideixen, mira, jo m'interessa obrir un projecte sobre espècies invasores, un sobre peixos indicadors de canvi climàtic. Aleshores, els ciutadans poden participar en aquests projectes que estan definits per als investigadors. I una altra plataforma molt important que tenim en aquest país també és Minca. Minca és una altra plataforma de ciència ciutadana també del CSIC, també de l'ICM, el qual té una filosofia una mica diferent. En aquesta, els voluntaris recullen dades de biodiversitat marina i ambiental d'interès científic i aquí els ciutadans poden crear-se els seus propis projectes, els seus llocs d'estudi i aportar tota mena d'informació que serà validada i aquesta informació serà després utilitzada per qui vulgui. Això és informació oberta al públic que pot ser utilitzada per qui tingui necessitat. I aquestes dues són una bona eina en la qual els bussejadors poden aportar informació i aportar a algo más grande que ells mateixos. O sigui, formar part d'algo més gran. I donen un sentit a les seves immersions en el qual no només disfrutem d'aquest 45-50 minuts que estem sota l'aigua, sinó que, a més, aquesta disfrutada que estem fent sota l'aigua pot servir d'alguna cosa. I això és una gran motivació per als humanistes, actualment. Un exemple és aquesta notícia recent que s'ha fet des de la Universitat de Barcelona i l'ICM del CSIC, en el qual s'està demanant a pescadors i submarinistes que aportin informació sobre aquesta mortandat que estem visquent dels meros. Ja sabeu que els meros són peixos depredadors, territorials, molt locals, que poden arribar a viure 40 o 50 anys, però que s'estan morint en certs llocs de la Mediterrània.
i és degut a un virus. Un virus que se diu beta-adenovirus, que que afecta el cervell, el sistema nerviós, i que arriba a matar-los. ¿Vale? Aleshores, s'està demanant que la ciutadania aporti dades sobre aquesta presència per veure si es pot fer alguna cosa per aturar-lo, aturar aquesta matança, aquesta mortandat de meros. Un altre exemple és el Guer de Mataró. El Guer de Mataró és un seguiment per part de la ciutadania que es fa de la pradera de Posidònia de Mataró, que va començar el 97, o sigui que ja porta, a veure, qui sigui bo en matemàtiques, quants anys porta això viu? Això va començar fa molts anys des de la Universitat de Barcelona i la Generalitat, que es van engegar tota una xarxa de seguiment de praderes per tota Catalunya, van anar caient, van anar perdre el pressupost, van anar morint, i aquesta es va quedar viva. Per què? Va quedar viva per la cabezoneria d'uns quants submarinistes que van voler continuar ells perquè sí. ¿Vale? I, bueno, això és supergenial perquè s'estan rebent unes informacions molt interessants, s'està aprenent molt de com funciona la pradera i, una cosa no poc important, s'està educant els submarinistes a mirar el mar d'una forma diferent, s'està educant a bussejar en un sentit i a treballar i a recollir dades sota l'aigua. Sí? Aquí veiem un submarinista que està escrivint sobre la seva plantilla la informació pautada que han de seguir quan estan fent la campanya, i aquí una barra clavada en el sediment que es va clavar fa molts anys i que serveix de referència per veure si la pradera creix, decreix o què està passant amb ella. I em consta que alguns dels participants en aquesta xarxa actualment ja han sortit a fer un seguiment d'aquest alguer. Altres coses que es poden fer amb submarinisme i conservació, bueno, és el projecte GRAM. A la Bahia de Roses, des de la Fundació Alive, es va engegar un seguiment de la pradera de Gram. Per qui no sàpiga el que és el Gram, és la cosina petita de la Posidònia oceànica. La Posidònia oceànica ja fa molts anys que s'està matxacant amb la seva importància. Això és una cosa que ja pràcticament ningú ho posa en dubte, la importància de la Posidònia oceànica. Gairebé tothom coneix la Posidònia oceànica, però la Cimodocea nodosa, el Gram, és un gran desconegut. Molts buceadors no saben ni que existe. I és una fanerògama, igual que la Posidònia, una planta superior, no és una alga, amb la seva gran importància. A la Bahia de Roses tenim una pradera de 80 hectàrees, que és molt, i aleshores es va estar fent un seguiment d'aquesta pradera per recollir informació i generar i publicar informació sobre aquesta pradera. Sí? Per això, quan fèiem les explicacions, deien que al davant de casa, perquè està allà a la pradera, a poca fundària, entre 8 i 18 metres, i amb escafandrisme. Es va obtenir tot un seguit d'espècies que vivien en aquesta pradera. En el 2020 teníem quasi 130 espècies al gram. Es va fer un recull fotogràfic i de tot això va donar peu. Una de les coses que vam trobar va ser aquest bosc de Veretillum, de ploma de mar, que és una espècie que molts submarinistes no han vist mai. Per què? Perquè no anem a bussejar en aquests entorns fangosos sedimentaris, aleshores no la veiem mai. I justament fa pocs dies, en el grup de WhatsApp que tenim amb tots els alumnes del curs de busseig científic per al voluntariat, algú va preguntar què era aquesta cosa groga i resulta que era això, era un Veretillum que quan treu tota l'aigua que omple aquesta vaina, queda com una petita pastanaga o un cuc i moltes vegades rodola pel fons i quan el veus dius, hosti, això tan estrany que és? És el mateix que en la foto gran, però sense aigua. I això va donar peu a un llibre de divulgació que va ser
de fet, el primer llibre i únic que coneguem sobre la Cimodocea nodosa, sobre el gram de mar, que li van dir una planta sota el mar, i parlem doncs, sobre què és la Cimodocea, la seva fenologia, és a dir, com va canviant al llarg dels anys, qui viu, i bueno, és un llibre de divulgació adreçat al públic general, amb fotos molt xules, explicacions bàsiques però sòlides, i són coses que van sortint envers a la conservació marina, utilitzant l'escafandra. Un altre projecte que hem fet des de la Fundació Alive és un pop de gram. Un pop de gram, això és un projecte que es va financiar des del GALP. El GALP són diners de la Unió Europea adreçats a la pesca i els seus al·legats, adreçats a l'economia blava. Aleshores, des de la Fundació Life vam generar aquest projecte, un pop de gram, en el qual el que volíem era estudiar la població de pops que viuen a la pradera de gram, a la pradera de Cimodocea. Vam posar tot un seguit d'olles de ceràmica clavades al fons perquè els pops les fessin servir com a refugi, com a caça, i des d'allà poguessin sortir a caçar, i quan tornen a la olla per menjar, van deixant tota mena de restes. I nosaltres anàvem amb escafandra, recollíem aquestes restes i després els analitzàvem. Aquí a la foto de baix veus algunes interaccions que teníem involuntàries, o sigui, no eren provocades. Nosaltres estàvem allà recollint les nostres dades i el pop hi volia interactuar amb nosaltres. Això és una cosa molt important. Nosaltres mai provocàvem una interacció, perquè el que volíem és que els pops visquin de la forma més natural possible. I aquí una anècdota molt curiosa és que vam veure que cada pop individu tenia el seu caràcter. I, per exemple, n'hi havia un que li vam anomenar Octavi, perquè vam pensar que Octavi, ocho patas, era un bon nom per un pop, i aquest pop, quan ens veia venir, es pujava sobre de la olla, s'estirava tot així i ens esperava a venir. Era un tio simpàtic. Cada pop té el seu caràcter. D'aquí hem generat algunes sortides de ciència ciutadana per divulgar, perquè la gent conegui aquestes praderes del gram, són praderes diferents, i també hem resultats, com per exemple quina és la dieta del pop en aquestes praderes. Veiem que quasi el 60% menja petxines, el 22% menja cargols i el 21% menja crancs, crustacis. Això són alguns resultats que vam obtenir. Vam obtenir també que menjaven 74 espècies. Tota aquesta informació, a part de donar informació interessant de cares al coneixement de la població del pop, també és interessant per si algun dia el Parc Natural del Montgrí i Medes Baix Ter vol ampliar-se per les badies, doncs això és informació de base que li pot servir al parc per veure per on tirar. O sigui, que torna als gestors per prendre decisions. Un altre projecte aquest projecte és el projecte que fem amb pescadors, que és el projecte Sèpia, el qual una de les coses que fem, no és la més important, és posem una línia de 500 metres al fons del mar amb 50 branques de llentiscle i de pi, i això serveix d'arrecife temporal perquè les sèpies i els pops posin els seus ous en allà. I d'aquesta forma estem potenciant la població de cefalòpodes a les baies de l'Empordà. Però què passa? Que veiem que quan anàvem allà a controlar quants ous n'hi havia, quants ous de sèpia, quants ous de calamar, veiem que també n'hi havia cavallers de mar. I diem, ostres, això és una cosa molt xula. I aleshores aquest any, 2025, gràcies a un altre projecte pagat per al GALP, o sigui, per aquests diners d'Europa adreçats a l'economia blava i la pesca, hem creat el projecte Cavallets de l'Estartit. L'hem estat posant a prova aquest estiu, ha funcionat bastant bé i de cara a l'any que ve volem potenciar-lo molt més. En què consisteix això? Consisteix en que fent servir l'estructura de les sepieres del projecte Sèpia,
que vagin els submarinistes a través dels centres d'immersió i facin un seguiment d'aquesta espècie. Perquè el cavall de mar és una espècie uau. Què vol dir amb una espècie uau? Vol dir una espècie molt atractiva. Que la gent, els submarinistes, ens agrada anar a tirar fotos, a veure aquests cavallets, que si no són complicats de veure, és difícil, n'hi han, però són complicats de veure, i a través de la ciència ciutadana els submarinistes poden aportar dades que serveixin per engruixir el coneixement sobre aquestes espècies que són, per un costat, molt atractives, per l'altre costat, protegides i són molt desconegudes. Per tant, tota aquesta informació és valiosa a l'hora de gestionar. I també pues, els submarinistes, a través de lo que paguin al centre d'immersió, pues, serviran per promoció, per mantenir aquest projecte, perquè sigui un projecte que se pugui autogestionar. Això s'ha fet des de l'Associació de Centres d'Immersió de l'Estartit i pagat pel Grup d'Acció Local Pesquer. Val a dir que aquest dematí, justament, amb l'Isaac, que és el pescador amb qui treballo del projecte Sèpia, hem retirat les sepieres, ja no hi són, perquè ara amb els temporals d'hivern ho perdríem tot, però que d'aquí poc es tornaran a posar d'una manera més fixa i serà quan ja realment ens posarem mans a l'obra perquè els bussejadors com vosaltres pugueu col·laborar, participar en la recollida d'informació. És una manera en què un projecte pesquer se solapa amb un projecte turístic i de ciència ciutadana. I amb això vull acabar la meva presentació, perquè ara voldria que hi hagin preguntes, i animar-vos a donar-li més sentit, i un sentit més ample i més profund, valga la metàfora, a les nostres immersions. Que sí que bussegem, que disfrutem de les nostres immersions, però que aquestes immersions serveixin per a alguna cosa, més que perquè després sortim a fer la cerveseta i comentem el que hem vist. Amb això, dejar de compartir, us animaria si algú té preguntes o comentaris que les feu o a través del xat o si no, com ho veus? O si no, que ho preguntin a viva veu, com vulguis tu. Sí, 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 exacte. Bueno, moltes gràcies, Boris, per la xerrada. Bueno, com deia el Boris, ara és el moment per aclarir dubtes o, bueno, inquietuds que teniu vosaltres personals relatives a temes de conservació o algun dubte que tingueu també de biologia marina, doncs el Boris us podria ajudar amb això perfectament. O sigui que podeu tant escriure pel xat com per obrint el micròfon, ¿vale? Això cadascú el que prefereixi. Xat. No teniu preguntes? O és que patiu de timidesa? Ningú s'anima. Si vols, Boris, de moment, fins que algú s'animi a preguntar alguna cosa, podem comentar el tema aquest que comentava al principi de la xerrada al barquet sobre que s'havia vist el peix ballesta a la Mar Menuda, que, bueno, que és un avistament prou interessant, aquests peixos que són exòtics per la costa, per les nostres costes i que cada vegada eh, es comencen a veure espècies que fins ara no s'havien Exacte, vist. exacte. Aquesta espècie, en principi, és una espècie que li beneficia l'aigua calenta i sembla ser que està en expansió. Per exemple, a Galícia també. Es veu que estan veient molts peixos ballesta que mai no els han vist. El peix porco, que li diuen, no? I aquí pues, també cada cop n'hi ha més. L'altre dia que vaig anar a fer una immersió als cadups de Roses, també n'hi havia un peix ballesta que era molt divertit perquè anava saltant de cadup en cadup i semblava el vigilant dels cadups i l'altra vegada també n'hi havia dos a dins d'un cadup. Dos ficats a dins, s'havien refugiat. O sigui que, sí, evidentment, cada cop sembla ser que el veurem més i que probablement serà un peix que es convertirà en habitual aquí, sí. I probablement sigui degut a l'escalfament. Vale, mira, el Francesc pregunta,
Hola, al principi has comentat que hi havia una exposició oberta, però no recordo de què i m'agradaria saber on està. Sí, sí, sí. Això és una exposició que es va fer des del CSIC sobre especies invasores, l'amenaza silenciosa, em sembla que es diu, que va estar en el Museo de la Marina, allà a la baixada de la Rambla. Ara no sé exactament on està, però que estava molt ben parit, estava molt ben fet. O sigui que t'animo a que ho busquis per les xarxes, per l'internet, perquè estarà... Si algú sap on està ara, que ho diguin. Sí, això, estava a Drassana, però encara hi és? No sé si encara hi és. Estava a les Drassanes, però no sé si encara està. Però bueno, la idea d'aquesta exposició era que es mogués, o sigui que si ara no està, estarà en un altre lloc. I us animo molt a que l'aneu a veure. Què més? Què més? No tenéis más preguntas. Tantos que sois, no podéis. En relación a buceo, fin de semana esporádico estando en Barcelona de aquí, fin de año, y como las minutes, ¿qué temas, ayudas concretas de participación tenemos? Bueno, això és una bona pregunta, Cristian. Des de la federació s'estan organitzant bastantes sortides de cap de setmana a aportar informació en tema de censos de biodiversitat per tota la costa. Vale? L'any passat es van fer moltes i aquest any estan tornant a fer. I aquí segurament el representant de la federació ens pot explicar una miqueta més com podem participar en aquests censos de biodiversitat. Sí, sí, mira, Cristian, des de la federació sobretot treballem amb temes de censos de biodiversitat, que pots participar, bueno, si disposes d'una càmera fotogràfica, doncs pots participar en aquestes activitats aportant doncs, dades d'observacions de fauna i flora marina que es pengen a una plataforma d'observació de ciència ciutadana que és Minca. I si no disposes de càmera fotogràfica, també des de la federació tenim càmeres que podem deixar durant les activitats. Vale? I, a veure, concretament a Barcelona tenim la zona de banys del Fòrum, que bueno, precisament ara comença un projecte de remodelació i estarem uns mesos amb l'activitat com bastant reduïda. Però bueno, a banda de Barcelona també fem coses doncs, per Badalona, Mataró, a prop de Vilanova i la Geltrú també tenim un projecte de seguiment de Posidònia. Llavors, bueno, tens opcions. Mira, Boris, pregunta el Josep. El nostre Club del Mar Cris Terrassa està col·laborant... Ah, mira, sí. El Josep està dient que des del Club del Mar del Cris, que també col·labora amb Aneris i que estan encantats d'acceptar a participants a través del seu club en el projecte. Gràcies, Sí, Josep. sí, però comenta que el retorn dels captures el retorn és difícil. Normalment, quan puja la informació a Minca, en qüestió de poc temps, algú o te les valida o te les corregeix. Uh, com fa per tornar-lo als clubs? Això, jo almenys, quan pujo les fotos a Minca, me les validen directament. Sí, sí, sí. O sigui, en principi, Josep, una vegada has penjat les observacions, al cap de o una estona o bueno, pot trigar un dia, en principi és ràpid, però bueno, podria ser que trigués més d'un dia, tornes a entrar al teu compte de Minca i allà pots revisar aquestes observacions que t'han validat. Vale? Després el Baldiri pregunta les decisions polítiques de protecció enfront marines prenen el coordinament entre els països que comparteixen la costa. Buena pregunta. Buena pregunta. A mi m'agradaria que les comunitats autònomes ho comparteixin o que Madrid i Catalunya compartís. Però bueno, um, és veritat que ara va sortir una notícia de que s'han ratificat, per exemple, la protecció dels oceans. Sí?
Va sortir una gran notícia, gran notícia perquè això s'ha ratificat la convenció de... això és una cosa molt difícil, perquè cada país, cada col·lectiu tenen la seva pròpia agenda i sí que som conscients de que tot això ho hem de conservar, tot i que el concepte de conservar és molt diferent segons cada país. Per exemple, un cas concret, hi ha països en el que els seus parcs naturals es pot pescar a l'arrastre. I dius, tia, però com ho de? Bueno, pues sí, en la seva legislació, un parc natural permet l'arrastre. Bueno, pues és així. Per tant, és molt complicat, és molt complicat. S'està intentant treballar cap allà, però és és molt lent. La Júlia, com funciona el curs de buceig científic? Doncs pues molt bé. Aquí tenim uns quants exalumnes del curs de buceig científic que segurament et podrien dir com ha anat, si estan contents o no. Però, bàsicament, aquest curs de buceig científic és un curs de buceig científic adreçat a voluntaris. O sigui, no és... D'aquí no sortiràs una científica que podràs treballar en el CSIC. No és per a esto, sinó que és un curs ampli, obert al públic general, tot i que és vàlid, ho dic jo, per molts de la gent que treballa en investigació, i que donem un concepte bastant, un ventall bastant d'informació. El curs comença el dilluns, però aquest ja està ple, no t'hi podràs apuntar, però a la primavera, si tot va bé, tornarem a fer la sessió número 11, a la qual sí que t'hi pots apuntar. I això, el millor que pots fer és escriure's a la federació, un email, i t'informaran. ¿Qué més? Vamos creciendo en reservas marinas y a qué distancia estamos de objetivo de comunidad económica de nuestros... Bueno, pues vamos creciendo. Ai, per Dios. Tenim l'objectiu del 30-30, o sigui, 2030 hem de tenir el 30% de superfície protegida. Això és perillós. Per què és perillós? Perquè jo puc fer sobre un paper una reserva i no aportar pressupostos. Tinc la reserva? Sí. ¿Serveix de algo? No. Per tant, això és un arma de doble filo. Es un arma de doble filo. ¿Vamos creciendo? Sí, sí que vamos creciendo, porque tenemos la obligación. Pero la obligación tiene que ir seguida de presupuestos, tiene que ir seguida de dinero para pagar los guardas, para pagar el órgano gestor y para pagar las boyas, así que el fet de fer reserves no és suficient. Recentment he visitat el biòtop de Torredembarra. Quina opinió tens de construir esculls artificials? Francesc, és una pregunta curiosa. I haig de pensar la resposta. Perquè el que han fet allà a Torredembarra és una cosa faraònica i modèlica, amb uns resultats molt grans. Per altra banda, els fons tous són fons vàlids i valuosos per se. Normalment, durant molts anys els hem menystingut, perquè en el fons tous no hi ha nada. Y eso es un grave error, porque es justamente donde se hace la pesca de arrastre y donde se hace... Allà són molt rics els fons tous. Sí que hi ha molt, és veritat, hi ha molt. Però el concepte de que els fons tous són pobres és un error. ¿Vale? És un error. Ara, fer un punt d'experiment, una prova, a veure què passa, doncs jo ho trobo interessant, perquè aquí estan sortint coses molt xules i s'està experimentant. És un experiment molt interessant, això que hem fet a Torredembarra. Però torno a dir, no és una cosa per copiar-la per tot arreu i per a que ara omplim tots els aliments tous de coses dures, perquè seria un error. Seria un error. Què més? Ja està? Ningú té més preguntes? Queden 3 minuts. Ningú té més preguntes? Vale. Algú del públic vol fer un mini comentari de com que la Júlia ho ha preguntat, de com és això del curs de buceig científic? Molt curtet. Algú vol fer alguna aportació?
Jo mateix. Dispara. Vinga. Ja, jo vaig fer la tercera edició d'aquest curs i a partir d'aquell moment la meva forma de bussejar ha canviat completament i aprens a valorar molt més el que estàs fent i a on ho estàs fent. Aprens a gaudir-ho i a part, el que estàs bussejant serveix per lo que tu deies, serveix per a alguna cosa i ho valores molt més. Moltes gràcies, Òscar. Això que acabes de dir queda gravat i servirà perquè si algú veu aquesta gravació d'aquí unes setmanes, doncs pugui informar-se. Està molt bé. Algú més vol aportar alguna cosa? Alguna pregunta? Algun comentari? Alguna queixa? No? Hola Boris. Hola, Eh, Gustavo. buenas. Yo quería comentar que el año pasado estuvimos contigo en un censo en la Cimodocea y estaba bastante, bueno, destruido por un temporal que había habido. Entonces, a mí me gustaría ir, si es posible, de nuevo. No sé si vas a hacer más salidas allí. Sí, sí. Esperemos que el año que viene estemos un poco más y mejor organizados y podamos hacerlas ya periódicamente, porque reconstruiremos la línea de Cadups, de pulpos. Lo haremos, y ya tenemos el dinero para hacerlo, porque el dinero, eterno dinero. Entonces, organizaremos las salidas. Ujú, Vale a dir que la cimodocea a mí me gusta llamarla la reina de la resiliencia. ¿Qué quiere decir? Que después de un temporal impresionante como fue el Gloria, que yo pensaba que habría arrasado la pradera porque en la playa llegaron toneladas y toneladas de cimodocea, cuando volvimos al cabo de un mes, ahí estaba ahí. Por lo tanto, cuando nosotros fuimos, es verdad que estaba todo hecho unos zorros, pero luego se recupera y vuelve a crecer. Es una dinámica muy diferente a la de la posición oceánica. ujú. La Cuando, verdad es que fue muy interesante, ¿eh? Vimos especies que no habíamos visto en ningún otro sitio y nos gustó muchísimo. sí, exacto, es que es un sitio donde la gente normalmente no va, porque los buzos siempre nos gusta ir a la roca, ¿vale? Y aquí es un sitio de fango, de arena, y es un sitio completamente nuevo y casi lunar. Ujú. Elisenda, el curso és només teòric o també fan immersions? Bueno, es teórico-práctico. Hacemos 3 inmersiones en las cuales practicamos técnicas de muestreo submarino. Hacemos salidas y prácticas, correcto. ¿Alguna cosa más? ¿Alguien? No. Bueno, respecto al curso, solo decir que nos lo pasamos en grande contigo, aprendimos muchísimo porque van muchos expertos al curso, porque se habla de cosas muy variadas y bueno, aprendimos a identificar algunas especies de forma básica. Pero bueno, luego nos ha ayudado muchísimo a la hora de hacer fotos y a la hora de encontrar bichos. Bueno, en mi caso me puse como loco a hacer fotos y sigo subiéndolas a Minca. Llevo ya más de 9.000 fotos y 666 especies diferentes. Es una barbaridad. La verdad es que, bueno, muchísimas gracias, Boris, porque a mí me abriste un mundo nuevo, ¿eh? Una pasada. Pues me alegro muchísimo, que con Gustavo nos cruzamos en Lanzarote, Sí. ¿sí? Ujú, Y de ahí Muy bien, muy bien. Me alegro ujú. mucho, Gustavo, me alegro mucho. Y no sé, no pare, ¿eh? No sé, que esto ha de ser un no parar. Bueno, de hecho, este fin de semana tendremos dos inmersiones, no paramos, efectivamente. Muy bien. Muy bien, pues no sé, como veas, si no hay más preguntas, pues casi Sí, que ho sí, deixaríem sí. aquí, si et sembla. Sí, ho deixem aquí. Una vegada més, moltes gràcies, Boris, per al teu temps i, com sempre, per compartir tots aquests coneixements que tens. I, bueno, moltes gràcies a tots els que heu assistit aquesta tarda a una xerrada més en línia amb la FECDAS i, bueno, us esperarem a la propera. Moltes gràcies per venir. Vinga, adéu-siau, gràcies. Adéu. Adeu.